Bona vesprada. Soc Feliu Ventura de Xàtiva. Tinc aproximadament la mateixa edat que tindria el Guillem avui jo. L'abril del 93 els dos vam anar d'acampada, ells van anar a Montanejos, jo a la Vall d'Albaida. Jo vaig tornar de l'acampada i ahir no. Com a generació va ser un cop molt dur per a nosaltres. Guillem compartia amb nosaltres no només l'edat, sinó també l'actitud davant de la vida, les idees, la música. I va ser gràcies a la família de Guillem Agulló, a Carme Guillem, a Belém i a Carmina, que ens van donar la fortalesa per a continuar endavant i fins i tot alguns de nosaltres, no només això, sinó a més cantar cançons en públic en valencià i rodar-les pel món amb orgull. És una cançó especialment per a ells, per a Carme, Guillem, Betlem i Carmina. I tot el que van patir després del 93, la persecució, les pintades i moltes altres coses que ens van contar. El darrer somriure. Tenia el diari ben assassinat, un jove molt jove, només per ser el que era. Ombre sense ombra, l'havien sobtat, el dia va néixer allò que el va matar. Quan lluitem, lluitaràs amb nosaltres, junts veurem la nostra llibertat. No veurem mai més el teu cos, però el vent portarà el teu alè. No sol sota banderes et recordarem, també al treball, a classe i a la festa. El darrer somriure durem sempre al cor, la darrera ferida ens restarà les mans. Quan lluitem, lluitaràs amb nosaltres, us veurem la nostra llibertat. No veurem mai més el teu cos, però el vent portarà el teu alè. Venia el diari, havien assassinat un jove molt jove per voler llibertat. I tot això, que no és veritat que no venia del no-res, si venia també del blanquejament. Venim dels anys 90, els anys en què postolímpics, en què el jutge Garzón va detindre alguns mestres periodistes del nostre país i sota la seva custòdia van patir tortures, cosa que ha ratificat Estrasburg. I en aquell moment es produeix una mena de cacera de bruixes contra l'independentisme, al qual pertanyia el Guillem, i d'alguna manera es deixa des de l'Estat el camí més fàcil per a aquest infraestat que és el feixisme actuarà d'aquella manera al País Valencià. Aquest és un fil roig de la història de la persecució i de la repressió al nostre país que nosaltres hem patit com a generació en aquell moment, amb el Guillem, amb la ràtzia olímpica, però que ve de lluny i encara va més lluny. I per això, entre tots, no vull oblidar-me de ningú, però especialment a la gent que també pateix ara aquesta repressió que prové de l'Estat i de l'infraestrat. I especialment a l'amic Jordi Cuixart. No sé què sent.
No sé què ser, així assegut encara, esperant-te amb l'anhel dels nous. He imaginat la teua pell completa com un mapa estès sobre el meu mar. No hi ha demà si no ets amb mi, acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. L'última ratxa ens va donar la flama per encendre torxes al camí. Sempre present, et tinc en els meus llavis, que tu escoltes com la teua veu. No hi ha demà si no ets amb mi, acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. He imaginat sempre present, et vull amb mi. En els papers els necis t'intoxiquen i t'amaguen, no en volen saber res. Et vull amb mi, la teua pell completa, com un somni, vine llibertat. No hi ha demà si no ets amb mi, acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Acaronant-me i tota plena llum. Pot ser besant-me i tota plena llum. I tota plena llum. I tota plena llum. Gràcies. Jo vaig conèixer la família de Guillem quan em van convidar al Bassot, que és el col·lectiu al que pertany a Burjassot, a un homenatge a Vicent Andrés Estellés, un poeta també de Burjassot. Així que m'agradaria cantar-vos una cançó de Vicent Andrés Estellés que parla de la soledat, però d'una manera molt bonica, de la soledat, com un xicotet jardí que tenim a dintre de nosaltres mateixos, que cuidem, i gràcies a cuidar aquest jardí, quan eixim, som capaços de cuidar els altres i entendre les seues soledats. En tot el record de tota aquesta història, de tots aquests anys de dolor que va significar per a nosaltres, també la generació de Guillem, també l'esperança en veure com canvien les coses, com canvia el món, i que lluitar és una de les coses més boniques que tenim en la vida. Moltes gràcies, Soledat. Preserve molt la meua soledat, com un gran vel acaricia i tempte. Ningú
no sap el que a ella li dec. Ningú no sap el que a ella li dec. Un sentiment feroçment solidari amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Basta amor per la mort i la vida, un basta amor per la mort i la vida. Cosa total, universal, principi, pense molt la meua soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí o el meu convenciment, el meu jardí o el meu convenciment. Si el deixa un jorn, em moriré aleshores, i el deixaré arribat el moment per la més gran soledat i reducta, per la més gran soledat i reducta. Cosa total, universal, total, universal, principi, cosa total, universal, principi. Molt bona nit. En Feliu Ventura és de Xàtiva. Ui. De Xàtiva. A veure, tornaré a provar. De Xàtiva, ara. En Feliu Ventura és de Xàtiva. És exemple, consolidació de la nova fornada de cantautors que pugen des del sud per somoure'ns al país sencer i més enllà. Amb aquesta seva invicta combinació de força i de sensibilitat, no podria faltar avui, aquí, en aquest homenatge, la música i la lletra, la presència de Feliu Ventura. No sé cap on se n'ha anat, però gràcies sempre, Feliu. I moltes gràcies a tots vosaltres per ser... Ara, moltes... Ara ho tornaré a dir un segon, eh? Xàtiva. Ara sí. Ara. Moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí aquesta nit tan especial, en aquesta sala bonica, que l'han feta bonica la gent del FICCAT, per a l'homenatge. Perquè avui homenatgem en Guillem Agulló. I és emocionant això que passa. En Guillem Agulló i Salvador era un xic, ara no em posaré a cantar, però en Feliu ho ha dit abans, un jove, molt jove, de Burjassot, a la comarca de l'Horta, que queda al nord de la ciutat de València. Fill de Guillem i de Carme,
germà de Betlem i de Carmina. Era alt i sapat, i independentista, esportista, feia triatló, antifeixista, del Barça i del Llevant també, que duen la mateixa samarreta, antiracista, li agradava l'escar. L'any 1993 va anar a Montanejos, que és un poble preciós que hi ha a l'Alt Millars, a passar-hi la Pasqua amb una colla d'amics i amigues. D'acampada, gran comboi, la primera Pasqua que passava sense els pares. Tendes de campanya, sacs de dormir, llaunes de tonyina, coses així. Però allà, a Montanejos, també hi havien pujat els integrants d'un grupuscle nazi-feixistoide autoanomenat Marchalenas Quarto Reich. I el van reconèixer. Perquè Guillem Agulló era molt actiu políticament i socialment, que de fet és la mateixa cosa. A Maulets, als Xarp, al casal ocupat de València, a tot arreu on calgués, ell hi era. I el van assenyalar. El van separar dels amics, el van acorralar en un carreró, el van colpejar i mentre els uns l'aguantaven, l'altre li va clavar un cop de navalla al cor. I el van deixar estès a terra. Tenia 18 anys. La nit de l'11 d'abril del 1993, a Montanejos, els qui van quedar detinguts no van ser els assassins, que van fugir bramant Viva Espanya i el Cara al Sol. La Guàrdia Civil no va retenir els assassins, sinó els amics i les amigues del Guillem, encara estupefactes i devastats. Tota la nit els hi van tenir, allà tancats. I aquest primer fet ja va marcar el camí d'ignomínies que es va obrir tot seguit per intentar negar el caràcter polític de l'assassinat. Això és, el fet tan greu que el Guillem Agulló el van assassinar perquè n'hi havia que consideraven que les seves idees són assassinables. Van intentar que ens n'oblidéssim i, per tant, que amb el silenci es perpetuessin la intimidació i l'assalt, el domini de la por. Van intentar convertir la víctima en culpable. Després d'un judici infame, van absoldre els assassins. Només en van condemnar un i d'aquella manera, diguem-ne. Van perseguir durant anys la família Agulló-Salvador i la van sotmetre a una pressió indescriptible. El cas Guillem Agulló, per tant, del qual tornem a parlar ara i no deixarem de parlar mai, el cas Guillem Agulló és una història d'impunitats. I és un retrat al mateix temps de l'Estat que les sustenta, aquestes impunitats. Però és sobretot, una història de resistència contra la tergiversació i contra l'oblit. És, de fet, i aquesta és la part més important, trobo, de la història, és una història de resiliència col·lectiva, perquè ells van decretar silenci i perquè han passat 28 anys des d'aquell assassinat i aquí ens tenen. Aquí ens tenen a Roda de Berà, al Festival de Cinema Catifa Vermella, Creativitat, Potència i Cultura en Català. Som a aquest FICCAT que sempre ha estat connectat amb el seu temps, que sempre ha estat compromès amb la cultura i amb la llibertat. Som al FICCAT i diem Guillem Agulló. Diguem Guillem Agulló, si no se't trenca la veu com a mi en aquest moment, que ara em voldria fondre, perdoneu. Diguem Guillem Agulló, que ja és símbol de llibertat i de vida. Diguem Guillem Agulló per justícia, per dignitat i perquè volem,
com l'Ovidi, que cantava Perquè vull. No? Per això diguem Guillem Agulló. I ho fem, a més, de la millor manera possible, amb l'expressió artística. Perquè és l'art, avui, qui propicia l'homenatge al Guillem Agulló, qui en perpetua el record, la memòria i l'escampa arreu i així ens dignifica. Hi ha un vers de Miquel Martí i Pol, sempre hi ha un vers de Miquel Martí i Pol que et pots treure de la butxaca, però hi ha un vers del Miquel Martí i Pol que ens explica justament això que passa, això que hem fet durant tots aquests anys i això que fem avui aquí i això que continuarem fent demà sense que ningú ho pugui impedir. I diu aquest vers: convertirem el vell dolor en amor i el llegarem solemnes a la història. I això és el que fem. El primer film, perquè a més de convertir el dolor en amor, hi ha persones amb molt de talent que fan cinema i persones amb moltes ganes de veure el que som la gent que som avui aquí. El primer film que veurem aquesta nit és el curtmetratge Ni oblit ni perdó, que és un crit que ha recorregut al llarg i ample dels països catalans durant tots aquests 28 anys. Guillem Agulló, Ni oblit ni perdó. I amb aquest Ni oblit ni perdó han donat títol al curt que es presenta ara aquí al FICCAT. Ni oblit ni perdó és un curtmetratge de Jordi Boquet i és una producció d'Escac Films. Per presentar-nos-el, vull convidar a l'escenari quin és el director, en Jordi Boquet, que s'amaga per aquí, però ara que de seguida pujarà. Benvingut, Jordi, ja pots pujar. La cap de producció, Anna Moragriega. Hola, Anna. I l'actriu Raquel Ferri, que deixarà el seu xiquet, no?, que pujarà amb el Martí també, evidentment que sí. Benvinguda, Raquel. Ai. Ara he entès què passava quan deia Xàtima, que hi havia massa micros per a tanta X. Els micros són per vosaltres, de fet. La primera pregunta, per llançar... Jo llenço la canya i ells que expliquin el que vulguin, però la primera pregunta per en Jordi, voldria que si ens poguessis explicar breument, o com tu vulguis, la gènesi d'aquest curt, perquè crec que té una història també bonica darrere. Com se't va acudir, d'on va sorgir el curt i com se't va acudir enfocar-lo després des del punt de vista de la Betlem. Bé, bona tarda a tots i a totes. Això és complicat, després del Feliu i les paraules de la Núria. Bé, nosaltres, si arribem aquí, arribem amb aquesta història, no deixa de ser d'agafar un relleu d'una generació que ve abans de nosaltres, plena de joves, conscienciats, als carrers, però també de joves creadors i molt lluitadors, com n'és un exemple el Feliu, com n'és un exemple la Núria i com n'és un exemple el Carlos Márquez Marcet. I nosaltres no deixem d'agafar el relleu que ells porten, no? I fer-nos nostra també aquesta lluita, no? I aquesta manera d'entendre l'art i la cultura. La història del Guillem, a part d'apareix, bueno, doncs quan un és de 14 anys, comença a interessar-se política i socialment, que és el mateix. I de cop pues apareix una figura que es diu Guillem Agulló, que t'expliquen que la van assassinar per pensar com tu estàs començant a pensar, no? I això és una... Bé, és, em pareix una motivació, no? per ell, per continuar defensant aquests ideals, però alhora també és un fre de mà, no? És un fre de mà perquè fa por. Fa por, aquesta ideologia de l'odi fa por.
I en aquestes, que suposo que és al que et referies, Núria, jo mirant un documental que es diu La dreta i més enllà, que vam fer fa un temps, el documental acaba amb la història de la família Agulló, no? I hi ha un moment, una escena on hi ha el Guillem pare davant d'un mural a Burjassot, un mític mural de Burjassot, amb homenatge al Guillem, un mural que està tatxat, i el Guillem pare diu les dures paraules de que cada vegada que embruten aquell mural, cada vegada que insulten, que els insulten, que els fan bueno, qualsevol provocació, no?, al respecte, per ells això és com si els hi tornessin a matar el Guillem. Però per sort ja diu Guillem que hi ha molta més gent al darrere que torna allà, que torna a repintar el mural i que en continuï mantenint viva la memòria del seu fill, i que això en part és gràcies al que ha fet que ells puguin tirar endavant tots aquests anys. És el que hem intentat fer nosaltres amb aquest curt, tornar a repintar un mural un mes i bueno, hem fet aquest curt, però continuarem d'una manera o altra continuant repintant les vegades que faci falta els murals del Guillem. Merci. Que bé. Rosa, jo et volia comentar el curt... Bueno, ja t'he canviat el nom. Ets Anna, oi? Sí. Anna, disculpa. Anna Mora Griega, la productora. Aquest curt ha guanyat ja... Aquí ja veurem què passa, no? Però de moment ha guanyat ja el Premi del Públic, no sé si me'n deixo algun, si no m'ho dius, el festival, el Da Film Festival, el Premi d'Enzante Iberoamericà, el Festival Internacional de Cinema d'Osca, i el Premi al Millor Curtmetratge als Premis Gaudí 2021. I jo et volia preguntar, com a productora del curt, de Cervera i Burjassot, que són els dos nuclis cinematogràfics que d'on ha sorgit Ni oblit ni perdó, de Cervera i Burjassot al món. Us ho esperàveu tant de... Bueno, com heu viscut tot aquest reconeixement, en realitat? Bueno, moltes gràcies al festival per aquesta projecció. Doncs bueno, nosaltres vam començar aquest projecte a partir una mica de la idea que tenia el Jordi, però és un projecte final de carrera, o sigui, som, bueno, és el primer curt que hem començat a distribuir d'aquesta manera, i per tant, realment és bueno, no ens esperàvem, òbviament no ens esperàvem res del que ens ha passat. Ha sigut un any també molt, molt difícil amb tot el tema del Covid, però arribar sobretot fins al Gaudí i poder estar envoltats de tota la gent que forma part de la indústria catalana, que porta molts anys i que ha lluitat molt, i nosaltres ser-hi allà i que se'ns valori, no?, la nostra feina, i sobretot això, no?, que no t'ho esperes, no? No t'ho esperes quan estàs començant, però crec que el moment més maco, almenys per mi, va ser quan el curt va estar a TV3 i el va veure moltíssima gent, unes 90.000 persones, i jo pensava, no?, i recordava els primers dies quan vam començar a parlar de la història i a parlar del Guillem, i pensava, ostres, això ha servit, no?, que al final era el que nosaltres buscàvem. I al final els premis donen reconeixement, però el dia en què veus que moltíssima gent està veient el que tu has fet, crec que això és el que més ens ha tocat, no?, amb el curt. Gràcies. Que bé, és molt emocionant. Raquel, l'actriu. Aquesta història està explicada des del punt de vista de la Betlem Agulló, que és la germana gran de les dues germanes del Guillem. I tu fas de Betlem.
Ara de seguida la veurem, però voldria que ens expliquessis fins on puguis, fins on vulguis, com ha estat la teva Betlem, sabent que tenies la Betlem real també al costat, no? Com te l'has fet teva o com l'has deixat anar, què ha passat aquí? Bueno, moltes gràcies. En primer lloc, bueno, que he vingut amb el meu fill perquè és l'única manera de poder venir. No és l'habitual, però bé. La Betlem, jo la vaig crear a partir de mi, però també a partir d'ella, no? Abans m'ho han preguntat també, jo crec que el dol és fàcil d'entendre, no cal que vagis a preguntar-li a ningú que se sent tinguent un dol, però és veritat que quan vaig conèixer a Betlem, pues, ella em va explicar una miqueta tota la història, com ella ho havia viscut, tot i que amb el Jordi no volíem fer exactament com havia sigut la seva vivència. I sí, és molt senzill. Vam parlar amb la Betlem, em va explicar com s'havia sentit ella, ho vaig intentar reproduir i a partir de mi i de les meves experiències vam fer el personatge de Betlem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Després, en acabar les projeccions, serà tard i en som conscients, però sí que volíem demanar-vos als representants de totes dues pel·lícules 5 minutets per fer una mica de col·loqui amb el públic. Per tant, les preguntes que tingueu breus les podrem fer en acabat les projeccions. Moltes gràcies. La mort de Guillem és el títol del primer llibre que es va escriure sobre el cas, que és la novel·la d'en Jaume Fuster. I ara és també, no diré sobretot, però també, i avui sobretot, sí, perquè és veritat, caramba, avui sobretot és el títol del primer llargmetratge dirigit per en Carlos Marquès Marcet i produït per l'Astor Media, Som Batabat, Suica Films, TV3, Apunt Media i IB3. Si us plau, per presentar-nos-el, que pugin a l'escenari el director, en Carlos Marquès Marcet, els intèrprets Glòria Marc i Pablo Molinero i els productors Tono Folguera, de l'Astor Media, i Esther Dueñas, de TV3. Que ja veieu que la Glòria no porta... Però sí, que és fantàstic això. La primera pregunta en aquest cas serà pels productors, i contesteu 50-50, perquè aquesta és també una pregunta doble. És una, si heu sentit la llista de productores que hi han participat, podem parlar que és una megaproducció. Oh, sí, estrictament. I volia també demanar-vos que ens expliquéssiu com ha estat aquesta, com us heu repartit el joc entre productores. I després, doncs, potser aquesta aniria més per tu també, perquè hi va haver-hi després un passi simultani, que ha estat la primera vegada que les tres televisions autonòmiques en català, és TV3, IB3 i Apunt Media, passaven una pel·lícula conjuntament, que va ser La mort de Guillem, al voltant del 9 d'octubre, i jo us he de dir que, a més, com a mínim, el País Valencià va tenir un èxit que va sorprendre a tothom, i això també dius, aquí què passa, no? Doncs us volia preguntar una mica que ens expliquéssiu des del vostre punt de vista totes dues coses. Bé, bona tarda. Primer de tot, estic avui especialment emocionat, no? Tornar al FICCAT després de tot el que hem passat. Doncs, bueno, és un festival que sempre ens ha acollit amb molt de carinyo i el públic de Roda també ha estat sempre molt proper, i bé, tornar una altra vegada i
de vegades les desgràcies sempre aporten coses bones i estic una mica, bueno, estic al·lucinat quan he vist el nou emplaçament i aquest cinema, és una meravella, sí que felicitats i moltes gràcies. Respecte als productors, sí que ens hem hagut d'ajuntar molts. Produir en català és una aventura, espero que aviat ho deixi de ser i que simplement sigui com produir en una altra llengua. I ens vam ajuntar dos productores catalanes, Bat a Bat, que és qui va tenir la idea de fer el projecte. Amb ells ja vam produir la pel·lícula per televisió també 13 dies d'octubre sobre l'afusillament de Lluís Companys. I amb Suica a València, doncs, òbviament, ens calia una productora valenciana. Però no, i les tres televisions autonòmiques, que ara ens explicarà l'Ester una mica aquesta aliança fantàstica que espero que es vagi repetir en el futur. Però per mi el bonic d'aquest projecte és que no som 6 empreses, sinó que darrere som mil i pico productors, perquè vam fer una campanya de micromecenatge per intentar donar-li a la pel·lícula els mitjans que mereixia i la resposta va ser espectacular. I hem tingut la sort de comptar amb aquests coproductors, que ha estat una aventura molt bonica de sentir l'escalf i l'empenta d'aquests milers de persones que han recolzat el projecte tan generosament. Era una pel·lícula especial per tots nosaltres, recuperar la memòria de Guillem Agulló. Sabíem que arribaria molta audiència, ha estat un èxit a la tele i per tots nosaltres doncs era un repte que Guillem Agulló, que efectivament és un símbol per jo crec que per tothom en els Països Catalans, però que explicar-li a molta gent que no sabia què hi havia darrere d'aquest símbol. No? I jo crec que això és una de les fites, com abans deia la meva companya Anna del Club Metratge, crec que bueno, és un premi que hem tingut, no? de poder fer-li aquest homenatge al Guillem i que centenars de milers de persones sapiguessin què hi ha darrere del nom, qui era Guillem Agulló, que crec que és el millor homenatge que li podem fer. Gràcies. I ara us passo a l'Ester. Moltes gràcies. Hola, bona nit. Moltes gràcies. Va ser una pena que l'any passat no es pogués, per les circumstàncies, celebrar el FICCAT, que no es pogués presentar, no, aquesta pel·lícula abans de l'estrena, no, dins de la campanya prèvia tan important que van engegar les productores. I volem donar les gràcies al festival per haver recuperat la mort de Guillem dins d'aquesta nit especial. Tal com tu deies, Núria, sí, per TV3 és molt important participar en una producció com La mort de Guillem per la qualitat que té la pel·lícula, perquè amb els recursos que té realment el Carlos i el seu equip han fet una meravella, perquè és compromesa, perquè és necessària i perquè és servei públic. I no només ho diem des de TV3, sinó els espectadors, quan vam estrenar aquesta pel·lícula, com tu deies, es va estrenar el 2 d'octubre de l'any passat i va ser la primera vegada que es feia aquest esdeveniment, aquesta missió estrena conjunta en prime time entre TV3, Apunt i IB3. I a València va anar molt bé, com tu deies, a Catalunya prop de 450.000 persones el van veure, entre les tres televisions va arribar a més de 700.000 persones, per tant va ser un èxit brutal. Per tant, no només ho diem des de TV3, que és molt important estar al costat d'aquesta producció, sinó que ho van dir els espectadors. Moltes gràcies. Molt bé. Està bé. Un dels culpables màxims aquesta nit que siguem aquí i que hi siguem també amb tant d'orgull i amb tanta força, és en Carlos Marqués Marcet, que és el director de La mort de Guillem, que ha fet aquesta pel·lícula continguda i forta al mateix temps. No? Has fet aquí una cosa molt especial, Carlos. Jo et volia preguntar, perquè hi ha una pregunta, però tu després parla del que vulguis, ja ho saps. Però jo et volia preguntar justament pel teu enfocament més intimista d'un tema tan punyent, perquè has anat al menjador de casa de la família Agulló Salvador, no? I bàsicament i ho has fet amb absoluta consciència. I voldria si ens expliquessis una mica què has fet a la mort de Guillem, sisplau. Moltes gràcies, és un honor estar aquí i poder compartir també amb tu, Núria. Sí. Ens fa molta il·lusió i gràcies al festival
Doncs, en realitat va ser un treball conjunt aquí amb els guionistes, que sempre els deixem, pensem que el cinema no sempre cau molts cops, sempre que siguin els directors, però aquest ha sigut més que mai una pel·lícula feta en conjunt, i en aquest cas va ser un treball que vam fer conjuntament amb els guionistes, l'Alfred i el Roger, de plantejar-nos quin era el punt de vista més ètic a l'hora d'enfrontar aquesta història, no? Perquè n'hi havia moltes històries per parlar de Guillem. Podíem enfocar-nos en Guillem i en aquella nit, podíem inclús parlar de fer un thriller judicial i centrar-nos en els advocats i en el cas per extreure moltes coses, però vam pensar que d'alguna manera, si volíem, la millor manera de comprendre, en un sentit, òbviament, que també polític, però també humà i que transcendís d'alguna manera a l'àmbit, no, del nostre entorn i que pogués arribar a molta gent, era intentar transmetre aquesta experiència a la família, no? De com d'alguna manera hi havia un drama allà humà que ens interessava molt perquè es produïa una contradicció molt forta, no? Entre aquesta necessitat de passar un dol i intentar continuar amb la teva vida, però amb el problema de que no podíem passar el dol perquè ells sí que tenien un culpable. Quan ens preguntaven, i això per què ens ha passat? Ells sabien per què. Llavors, a l'aferrar-te, sempre diem aquesta imatge d'un ferro coent, no? De que t'agafes, perquè és l'únic que tens, però com més t'agafes, més et cremes. I pensàvem que realment ens podria, que seria el més bonic per poder intentar comprendre més de la condició humana. I sota aquest plantejament, doncs, tot es van posar una mica sota el seu lloc, no? Va ser un treball difícil de comprendre, però sobretot molt a partir de tenir moltes converses amb la família, no? I potser el que ens va copsar més i vam pensar, ostres, aquí està la pel·lícula, no? I era aquesta diferència de parells, de com vivia, no? Com vivia aquella casa plena de gent sempre entrant i sortint i no? I l'energia que creava Guillem al voltant, a de sobte fer-se el silenci, no? Un silenci que, sí, aterrador, per dir-ho d'alguna manera, no? I amb aquest telèfon que sona un altre cop i un altre, i aquesta presència, no? Llavors, una miqueta aquest va ser la manera d'intentar apropar-nos de la manera més, pensàvem, més honesta possible a Guillem, i a la vegada també parlar de tota, o sigui, tot l'entramat, no? Judicial i polític de l'ultradreta a València, però sempre vist des de la cara de la família, no? Llavors, doncs aquest va ser una miqueta l'apropament. Molt bé, moltes gràcies, Carles. I tenim la Glòria Marc i en Pablo Molinero, que fan de Carme Salvador i Guillem Agulló, pare. I en aquesta pel·lícula, de seguida ho veureu, hi ha un moment en què el director, en Carlos Marqués Marcet, ha optat per treure, o per entrar en Guillem i la Carme reals en aquella primera roda de premsa que varen fer poc després de l'assassinat del seu fill. I passa la màgia que aconsegueixen tant els actors com el director, com el cinema, que no grinyola. Hem estat veient durant tota la pel·lícula, a ells els hem estat veient fent de Guillem i Carme, surten de cop i volta en Guillem i la Carme de veritat, tornen a sortir ells i sí, és així, no hi ha el canvi que hi és, i això en bona mesura, evidentment, ho fa el director, i en moltíssima bona mesura ho fan aquest parell de bèsties de l'escenari que tenim avui aquí. I jo us volia preguntar l'obvietat, i per tant vosaltres ara sí que explicareu el que voldreu, per favor, no? Però com ho heu fet? Com ho heu fet? No tinc més preguntes perquè és la mare dels ous, no? Dic, clar, ara em direu, vés i mira la pel·lícula i ja està, no? Però sí que volia explicar-vos com ho heu fet, sisplau. Bona nit, és un honor estar aquí esta nit i estar parlant de Guillem Agulló. I com ho vam fer? Jo racionalment no t'ho puc contestar, Núria, perquè no ho tinc molt clar, però sí va ser important per a nosaltres
conèixer a la família. La història, evidentment, ja la coneixíem, però conèixer-los a ells personalment. Tampoc vam fer un treball de calcar exactament com es manejaven, com, però sí intentar agafar la seva energia i entendre per el que havien passat. I sobretot algo que costa moltes voltes fer perquè és molt dolent, que és posar-te en el lloc de l'altre, no? I en aquest cas, posar-te en el lloc d'una mare. Jo no era mare quan vaig fer aquesta pel·lícula i de sobte tenia que ser mare de tres nens, o sigui, un nen i dos xiquetes, i a un te l'assassinaven. Ho diré, era com molt... Si ho pensava racionalment, no ho feia. Però llavors hi ha que posar-se en el lloc de l'altre, en aquesta feina, encara que siga dolent, i no sé, som com un canal, realment, vull dir, te dones cap a l'altre, vols contar una història i unes emocions que saps que estan allà i, evidentment, amb molta creació pròpia, perquè al final estem fent una intimitat i això ningú sap com és, no? Com ho van fer? Jo, personalment, com també deia la Raquel abans, t'agafes de lo que coneixes, no? Jo pensava molt en la meva àvia, que a més feia poc havia mort, i la meva àvia era com la mare de les mares, no? Totes tenim una àvia que és mare de mares. I per a mi Carme és molt això, és una dona molt vital, encara que ha tingut la tragèdia al costat. I a mi personalment m'ajudava fer una barreja d'aquesta dona valenciana de l'Horta. Jo sóc veïna del poble de Guillem Agulló i la coneixia molt i veia Carme, veia moltes connexions entre dones que ja coneixia jo d'abans. Sols era donar-te, ser un canal per contar la seva història, la forma més honesta possible. Que bé, gràcies. Glòria. Em mira el Pablo com dient, ja ho ha dit ella, no? No, no. Home, per favor. Bona tarda i moltes gràcies per aquesta invitació. Doncs, bueno, com ha dit la Glòria, va haver-hi un treball primer amb la família que a més de molt valenta i molt lluitadora, són molt generosos i ens van obrir la seva intimitat, no? I agafes com la font més primera dels motors del teu personatge, no? Que energèticament crec que estan ells allà reflexats. Per això, quan fan els canvis, crec que n'hi ha algo que no es trenca, sinó que continua, no? Perquè vam intentar agafar aquesta energia. I bueno, també amb el Carlos vam crear el vincle de la família, una família que no era, però ens vam fer família de moment amb adolescents, que amb el Janis, amb la Mar, que no coneixes abans, i d'alguna manera ens vam llançar un treball molt fràgil. Vull dir que moltes escenes sabíem una mica el que tenia que passar, però no era exactament, no estava marcat. Carlos, i jo li dono les gràcies aquí a ell, no volia veure exactament què passés allò, sinó sabien que tenien que passar coses, però no sabien com passarien, no? Llavors, aquesta fragilitat d'entrar com en un mèdium energètic, no? I deixar passar aquestes energies a través teu i que es manifesten, pues és el que després, com deia la Glòria, te porten creativament a tres llocs, no? És un treball artístic diferent, no té res a veure amb el que haguera sigut la seva intimitat en realitat, perquè és un treball creatiu on nosaltres aportem també el nostre granet. Però bueno, crec que és una combinació en la justa medida, no? Jo crec que això, Carlos, és un crac per a fer-ho, que no deixa que te'n vagis molt lluny, que no perdes les arrels, però d'alguna manera també te deixa llibertat, no? Per a crear tu també. Perfectíssim. Moltíssimes gràcies a tots.